Al febrer de l'any 1996 vaig arribar al campus Mundet. La Facultat de Psicologia i l'ISE ja hi eren. Havia farà dos dècades que sóc aquí. Avui m'agradaria ensenyar-vos alguns racons del campus que m'agraden força i algunes de les seves curiositats. Sembla increïble que el mateix propietari del Palau, Josep Gallart, demanés a l'aviació franquista que el bombardegés, i ho va fer perquè era on residia el president Companys. Al Palau hi ha grans misteris, i ara us revelaré tan sols dos d'ells. Aquí podem veure la cara de l'àngel, més ben dit el querubí. Veieu que quan som a prop l'angelet està seriós, però a mida que retrocedim sembla que ens regala amb un somriure. També diuen que en el Palau hi viu un esperit. Entre els treballadors del Palau és conegut com la monja. Sempre que veig aquesta entrada em recorda la toca blanca que porten les monges de Sant Vicent de Paül. Molta gent desconeix que és un antic camp de presoners de guerra. Comproveu quines fantàstiques vistes gaudim des d'aquí. És un lloc increïble. Aquesta aula de l'ICE antigament va ser una capella. Diuen que va ser restaurada pels propis pintors que la van fer originàriament. I ara ens endinsarem a les profunditats del campus.